El secret. Acabem Club 21 amb l'última part del programa, es diu El secret. Vull saber el vostre secret. Tots tenim un secret, que vol dir un valor principal, una idea principal, un motor, allò que penseu que és el vostre valor principal. Molt breument. El Manel Casas, Enjoy Finder, el teu secret, el teu valor number one, Manel. Òbviament, com pots imaginar, els nostres valors sempre venen d'alguna manera marcats pels propis valors del món de l'esport, però jo en destacaria fonamentalment un, que a més és el que també acabem podent utilitzar amb el que té a veure amb les xarxes socials i tota la tecnologia actual, que és el treball en equip. Treball en equip. Treball en equip. Nosaltres parlem molt de compartir per guanyar, no només competir, sinó compartir per guanyar. La cooperació, el compartir i no tant el competir. Allò del quien se ha comido mi queso ja queda una mica antic, no? Efectivament. De totes maneres, la competició no és dolenta. La competició pot ser fins i tot didàctica, i de fet ho és. Sempre s'ha d'actuar amb els valors adequats. Però ja et dic, des del punt de vista, pensa que, per exemple, per posar-ho en carns pròpies, Sí. Enjoy té un equip de 7 emprenedors, cofundadors, que ja això t'ho diu tot. Claríssim, sou un bon equip que lidera tot això. Cito Herrera, grup CNC, un emprenedor que somia fort. El teu secret, Cito, el teu secret. A veure si ens l'expliques i ens inspires. L'estic encara descobrint, saps? És una cosa que crec que no existeix i que dia a dia treballo per intentar entendre el que passa. Però sí que és cert, i amb això estic absolutament convençut, Sí. i crec amb la cultura de l'esforç. Vale? Al final no és un secret, és una cultura, és una forma de ser, és una actitud davant de la vida, i no hi ha ningú que no pugui entendre aquesta cultura. No hi ha cap persona al món que no s'aixequi al matí i pugui realment intentar aconseguir alguna cosa. Llavors, al final, les excuses ens fan... De vegades parlàvem de por, jo moltes vegades també parlo d'excuses, Sí. vale? És més còmode, no? El no lluitar. Lo difícil és aixecar-te quan les coses no van bé i continuar endavant. I lo difícil és tenir força cada dia durant 25 anys. Això és difícil. Déu-n'hi-do, gràcies per ser com sou. Inspiració pura. Gràcies, Club 21, un plaer. Gràcies a vosaltres. Bona nit. Merci. Club 21, el club de les ments inquietes, amb David Escamilla, a Ràdio 4.